L'aparició del cavall a les coves del Toll ens parla indirectament del paisatge del Paleolític. Aquesta espècie viu en ramats i està ben adaptada a un paisatge obert, on predominen les pastures. El pasturatge és un aliment molt abrasiu. Aquesta activitat ha seleccionat un tipus de dentició de corones ben altes, adaptades al fort desgast que han de patir. L'augment del senglar en el registre arqueològic coincideix amb l'arribada del Neolític i el conseqüent canvi climàtic. L'augment de la temperatura farà que proliferin els boscos en detriment dels paisatges oberts. El senglar s'adaptarà molt bé al nou canvi paisatgístic. Aprofita els nous recursos del bosc gràcies a la seva dentició, molt apta per a una dieta rica en carn i vegetals. L'ós serà un dels inquilins assidus de la cova del Toll. En aquesta cavitat trobarà un lloc adient on poder hivernar, criar i resguardar-se de les inclemències del temps. Si l'ós no havia aconseguit suficients reserves de greix per a suportar la hibernació, podia morir, quedant un bon registre d'esquelets a l'interior de la cova.